Victòria del Torredembarra a casa contra el Maristes de Lleida per mantenir intactes les opcions d'ascens a la tercera divisió del futbol sala, tot i que s'avançava l'equip visitant mitjançant de Santiago, era el 0-1. També va guanyar aquesta setmana el filial del Salou, que és qui marca el tall entre l'ascens i la continuïtat a la categoria. 3 punts per sobre el Salou, el Callà, mentrestant, que empata amb el mateix conjunt torrenc. Aquest era l'empat de Millán al 17 de partit, encara a la primera meitat, i poc després capgiraria el resultat ja l'equip local amb el gol d'Àries al minut 19. A la segona part igualaria de nou Ariño pel Maristes. Ara bé, ja la recta final del partit, Casanovas i Carrasco farien el 3-2 i el 4-2 definitiu, que manté intactes aquestes opcions d'ascens del conjunt torrenc, per ser acabat d'ascendir a la divisió d'honor catalana. Fa un parell de temporades, seria la primera vegada que puja a tercera divisió. Aquest dissabte, Balaguer, Torredembarra, el Salou descansa, podrien empatar punts. Ara bé, el Salou té el gol a baraix favorable.